Abans de les 10, Sergi Enrique arriba a la ciutat esportiva de l'Eibar. El primer de tot és agafar forces. Buenos días. Sí, jo visc a Eibar, agafo el cotxe, vinc aquí a Ciutat Deportiva, a Mondragón. Venim un poc prest, un quants, perquè berenam i, bueno, començam el dia amb alegria. La cultura basca està ben present en aquest club guipuscoà que també ha reclutat per a la causa el mallorquí Ivan Ramis. Ja està berenant, el companyero. Buenos días. Bon dia. Eskerrik asko, moltes gràcies. Gabon, bona nit i poca cosa més. Ja està, ja ho faig. Hombre, ara m'ho té botonero. Botonero! El capitán. Ara tenim un grup que, com us diu, el grup de la sobrejada. Imagina't, ha sortit de... Aquesta és més per tu, eh? Bueno. El sotillero, sobretot. El sotillero venia amb els amics, feia el seu berenar típic aquí del País Basc. Y bueno, gracias a ellos también van a formar un petit choco que se lleven de berenar. Yo creo que es una de las cosas importantes del club, el choco que llamamos aquí, o sociedad, y tal, es de la unión que te permite los jugadores que están entre sí, además, unidos constantemente. Pues eso es lo que hace una piña esto, vamos. L'ambient familiar regna a l'entrenament de l'Eibar, on Sergi Enric és clau per al tècnic José Luis Mendilibar. Para mí, y yo creo que para casi todos los que estamos aquí, es un fenómeno, ¿no? Tanto fuera como en el terreno de juego. Él, cuando no ha jugado, casi pocas veces, ha animado siempre al equipo desde el banquillo. No todos pueden decir eso. Lo más importante de él, aparte de la calidad que puede tener cada gol, es lo trabajador que es, lo currante que es para el equipo. Me lo llevaría a cualquier lado. I en acabar la sessió preparatòria, cotxe fins i Ipurua. I aquí, en aquest singular i mític estadi, el davanter menorquí se sent com a casa. Aquí estic molt bé, estic feliç. Jugar a primera divisió amb un club que t'aprecia, que confia en tu. Sergi és feliç a Eibar. De fet, acaba de renovar amb el conjunt basc. A Ipurua, però, tenen clar que el futur del davanter de Menorca passa per les Illes Britàniques. Jo sé que el club també ha fet un esforç ara per renovar, que he renovat dos anys més. Tenia una oferta bona d'Inglaterra, però bueno, també moltes vegades has de mirar altres coses, no? Hasta dónde puede llegar? Yo creo que él está muy contento donde está, creo que tiene una ilusión, que creo que es llegar a la Premier, es en, ¿no? lo que hablas con él, lo que te dice él, yo creo que es la ilusión que tiene él y yo creo que en un momento determinado puede llegar a jugar en un equipo de Premier, ¿no? Sí, yo no me agregué más, yo siempre lo digo, ¿no? Yo siempre digo que esa liga inglesa sería una liga que me encantaría jugar cualquier día, ¿no? Es verdad que como él, allí hay bastantes futbolistas porque son... Igual les falta más calidad en un momento determinado allí, ¿no? Pero gente de trabajo, de pegarse con el rival, tiene, ¿no? Pero él, si se lo propone, seguro que podrá conseguir. Un altre futbol és possible és el lema que presideix el camp. I Ipurua, per dins, és una família. Dic algo a la gente de Mallorca y Menorca. A la gente de Mallorca, ¿a quién se le quiere? ¿El qué? ¿A quién queréis? A la gente de Mallorca. Y de Menorca también. Y de Menorca también. Yeah. Vinga, Virgi, jo crec que l'Eibar vol ser cada dia millor club del que és i això és important, no? Però sempre pensant en l'ADN Eibar, no? Vinguem de la humilitat, de la feina i de sacrifici. Jo sóc un jugador de que ve sempre a dinar cada dia, no tres dies, jo venc cada dia perquè tenim cuineres que m'ho fan dinar molt bo, tenim una nutricionista i ens ajuda, no? Alimentarnos bien, que es muy importante. Como jugador yo no entiendo mucho de fútbol, o sea, no te voy a hablar, no entiendo de fútbol. Como persona es encantador, conmigo sí. Desde luego es encantador. Sí, yo creo que sí, también. Es porque estoy aquí, ¿eh? No. Yo faig molt de temps aquí, faig vida en Ipurua. Es uno de mis niños, como digo yo, los que vienen siempre. Es educado y... Es muy educado, todo está bueno, no se queja de nada. Se coge cariño muy rápido. Sí, desde el primer momento que arribas al club, sabeu, no?, que és diferent. Diferent per l'estadi, és diferent com t'aprecien, no?, el primer minut que ets en aquesta casa, t'ajuden en tot el que poden, te cuiden, i si tu després dones el que ells demanen, que és defensar la camiseta amb orgull i amb molt de sacrifici, tens totes les facilitats per ser feliç aquí a Eibar, no? En compte
contracte fins al 2019. Enric vol viure el present. I aquí és el túnel, entre comillas, perquè veus que és molt petit, no? Però per aquí sortim. M'estic consolidant a la primera divisió, que és el que sempre havia somiat. He luchat molt per arribar fins aquí i bueno, gràcies a la feina que he fet anys enrere, ara estic disfrutant molt del futbol i estic a un gran moment. És diferent perquè de fora ja és diferent, no? És un camp que està en el centre, que veus edificis, la gent us pot veure menjant pipes des de casa seva. És diferent per molt d'aspecte, no? Però sí que es veu que quan és dins i quan comences a jugar, l'afició apreta, mos anima sempre que vas perdent o guanyant, sempre igual, i sí que es veu que mos dona cap plus, no? Sempre. Allà on he anat sempre he après molt, m'he enduit molt bons amics, i sobretot pues, ara, aquesta època que estic visquent, que estic disfrutant moltíssim, crec que són els grans records que quan ja deixis futbol quedaran a la meva memòria, no? Del passat recorda els moments difícils a Mallorca. Va haver d'abandonar el club quan el dirigia Serra Ferrer. Vam tenir una conversació amb el fill d'en Serra Ferrer, li vaig dir que jo tenia representant i res més, no? Jo no tenc... no pens, no? Que per un representant, en Sergi Enric, no estigués jugant a Mallorca, no? Jo una cosa que no vaig entendre va ser que quan vaig anar cedit, el Recre, dona el cas que el Mallorca baixa de segona divisió. I jo dona el cas que vaig jugar molt de partits amb el Recre i després pues, el Mallorca va donar la mala sort que va baixar a segona. Jo l'únic que demanava era una oportunitat amb el Mallorca, jugant de segona, quan jo havia jugat bastant de minuts a segona divisió, no? Jo l'únic que demanava. No van donar aquesta confiança i punto. Així que crec que parau per bé, no vaig quedar a Mallorca, no sé per què. Jo he madurat molt, fa molt d'anys que estic fora de Sevilla. Era un nin, a Mallorca era un nin, havia d'aprendre molt i la veritat que l'experiència del món del futbol fa molt i és el que et dic, ara estic jugant de primera i és molt fàcil també dir en Sergi pues, valia pel Mallorca o en Sergi se tenia que haver quedat o mil coses, no? Ara, vist de la distància, és molt fàcil perquè estic triomfant i estic jugant a primera divisió. Jo que he viscut l'època bona de Mallorca, quan va guanyar la Copa del Rei, que era molt fan de Benetó, el que no el veig, sincerament. El vestidor d'Ipurua, el de Ciutadella, rememora el que li va dir un dia Michael Laudrup. Me'n recordaré sempre que el Michael Laudrup me deia que corria massa, i quan sapigués dosificar-me i córrer, quan s'havia de córrer, triomfaria, no? I mira, ha donat el cas de que en Benny també m'ha d'aturar un poc en el tema físic, perquè sí que es veu que durant un partit faig molt de quilòmetres. A veces le tienes que frenar, porque a veces se sale de zonas donde puede rematar, donde llega el balón para hacer gol y él por el trabajo que hace y por trabajar por y para el equipo pues se sale, ¿no? Y le tienes que comentar muchas veces que tienes que estar más cerca del gol, ¿no? Aquí tenemos el museo, poc petit, però bueno. Jo crec que la copa més important és aquesta. Aquí on se'm va canviar la història de l'Eibar. Campió de segona divisió i pujar a primera divisió. Fa un poc veure, 2013-2014, fa molt pocs anys. Amb 10 gols i 5 assistències, Enric va rebre el premi de la Lliga a millor jugador del mes de febrer passat. Increïble. Va ser una cosa que no m'esperava perquè havia nominat en Leo Messi, en Fernando Torres i un tal Sergi Enric. Bons i mals moments com els de fa un mesos, quan va sortir a la llum pública un vídeo íntim d'Enric amb el seu company d'equip, Antonio Luna. El meu pitjor moment de futbol va ser quan el Mallorca va decidir no comptar amb jo i sí que es veu que fa un parell de mesos va passar una cosa que de l'experiència pues, treu sempre coses positives i després te'n dones compte realment de lo important a vegades que pot ser un conegut o gent pública, no? Vivint de cara al públic i això a vegades pues, té el bo i el dolent. Aquí estan, aquí uno d'ells. Aquí estamos, aquí la zona
la zona de fisios, la zona de... que és molt important. Jo crec que el més important, destacaria que el més important per un equip és tenir un bon fisios, un bon cos de tema de metge, i el tenim. A la seva porteria preferida, Dipuruà rememora un dels gols més importants i significatius que ha marcat amb l'Eibar. Vaig marcar el darrer gol, diguéssim, a la grada que van tirar, perquè aquella grada és nova, i l'any passat contra el Betis vaig fer el darrer gol que van fer a la grada del cotxe de la Brava, li diuen, no? Que allà és una penya que fundada fa molts anys, que són un poc els que animen més, no? Animen tots, però la penya del cotxe de la Brava és veritat que són els que animen bastant. Bueno, des d'aquí, des de Ipurua, com podeu veure, un guany és un fortín, esperem que sigui, que segueixi així de bé, ja sabeu, esteu convidats aquí a veure qualque partit, que segur que m'ho suposeu molt bé. Saludos.